Ens fan pensar que la nostra misèria ha desaparegut, utilitzant les llums de colors i els regals com a sedants. Torna l'època en què la solidaritat, d'una manera més o menys marcada pel poder, ha d'estendre's a tot arreu, per poder netejar les nostres consciències i començar l'any amb el comptador a zero. Però la solidaritat, com l'entenem nosaltres, no és la mateixa que la que comparteixen les elits del poder, perquè la solidaritat va molt més enllà de 4 dies a l'any. Solidaritat és compartir i aprendre de les companyes de lluita. És lluitar contra les desigualtats que patim totes en el nostre dia a dia. És destruir les dominacions a les que estem sotmeses. És crear alternatives al model establert. És ajudar els pobles oprimits en el seu camí cap a l'alliberament nacional, social i de gènere. Perquè la solidaritat és la tenderesa dels pobles. Aquesta és la nostra solidaritat. La que es crea i construeix amb la lluita, amb el compromís. La que ens fa anar més enllà de les nostres fronteres i posar-nos en la pell de les nostres companyes i ser conscients de que la seva opressió és la mateixa que la nostra. Aquesta és la consciència que va portar la Lola i la Marina a lluitar i aquesta és la consciència i la solidaritat que el poder no entén, interpretant-ho com una amenaça i un atac al seu ordre. Aquesta és la consciència que pretén eliminar a través de detencions, empresonaments, tortures, dispersió. Però tot i així, aquesta consciència, la nostra consciència, no es destrueix. Ans al contrari, cada dia es fa més gran i més forta. I l'expressem a través de la nostra solidaritat, amb la Marina i la Lola, perquè sabem que la seva lluita és la nostra, perquè som conscients de que les seves detencions i posterior dispersió no és casualitat, sinó que està regit per una política molt concreta, aplicada a persones molt concretes. Mentre cada dia ens partem de voler empresaris i banquers omplint-se les butxaques amb els nostres diners i de que siguin indultats pel govern de torn amb un cop a l'esquena, com si res no hagués passat, ens partem també de veure com les nostres companyes continuen patint en primera persona les conseqüències imposades de la solidaritat, la dispersió. Però la dispersió no sols afecta la Lola i la Marina, a les seves famílies i amistats. Ens afecta a totes. A elles per la incertesa que suposa i a nosaltres les conseqüències que patim per denunciar-la. I aquest és el cas del Ferran i el Gregori, dos companys encausats per denunciar la dispersió. Dos companys que s'enfronten a un judici a Madrid el proper 27 de març, on els acusen d'enaltiment de terrorisme i on els demanen 2 anys de presó, 8 anys d'inhabilitació i 3.000 de multa. Però amb totes les seves amenaces i imposicions no deixarem de ser solidàries i no renunciarem a la nostra lluita i al nostre compromís. Som conscients de que no hi som totes, que ens falten la Marina i la Lola. I cada any continuarem omplint els carrers amb la flama de la solidaritat per il·luminar el camí de les nostres companyes per contornar el camí. Resistint i amb el nostre compromís ferm. El primer que voldria és agrair-vos a totes la vostra presència avui a la marxa de torxes i també el suport que em feu arribar en forma de cartes, fotos o postals. Totes aquestes mostres de suport són molt importants per mi i m'ajuden a sentir-me més a prop de casa, del barri, de la meva terra. Són imprescindibles per fer front al dia a dia de la presó, un dia a dia que no és gens fàcil. Fleury és la presó més gran d'Europa. Un monstre, una màquina de destruir persones. Aquí dintre el control és total durant les 24 hores del dia. Registres de cel·la regular, registre per palpació i obligació de passar pels detectors de metalls per sortir al pati i per accedir a les visites. Registre integral al sortir, controls de nit cada 2 hores, control de totes les comunicacions. L'increment de les mesures de seguretat cal afegir-hi unes condicions de vida pèssimes, que s'agreugeren cada dia. Mala qualitat del menjar, dutxes plenes de verdet que es cauen a trossos, cel·les mal aïllades del fred, 2 hores i mitja de pati al dia. Soc conscient, però, de que la situació de les presons és només un fidel reflexe de la situació general que vivim.
Al cap i a la fi, aquesta realitat és també la vostra. En aquesta altra gran presó que estan convertint el nostre... Les notícies arriben, els col·legues i la família m'expliquen per carta, per telèfon, a les visites, que tot està molt fotut allà fora, que costa arribar a final de mes, que han desnonat la veïna després d'haver-se passat tota la vida pagant una hipoteca, que el meu cosí no pot anar a la universitat perquè li han retallat les beques, que el meu pare ja no li subvencionen els medicaments, que la col·lega segueix buscant una feina que li duri més de 2 mesos, que els Mossos assassinen als carrers del Raval. Aquesta és la nostra realitat. Enduriment del control i de la repressió i condicions de vida que cada vegada més precàries en aquesta fase de reajustament del capitalisme a la que anomenen crisi. També hi ha altres notícies que són més esperançadores i són aquelles que parlen d'iniciatives populars d'autogestió i d'autoorganització, de solidaritat, de milers de persones al carrer manifestant-se per cridar ben fort, que per aquí ja no passem, que ara toca fer sentir la nostra veu i fer respectar els nostres drets, que volem la independència, sense condicions, que volem un canvi radical del model social i el volem ara. Ara diuen que hi haurà referèndum, que ja hi ha data, que ja tenim les preguntes. Tothom està molt emocionat. Jo, coneixent de quin peu calcen alguns dels impulsors d'aquesta iniciativa, no m'ho acabo de creure que gosaran anar més enllà del fet simbòlic per fer insubmissió a l'Estat i fer front a la repressió que, amb certesa, se'n derivarà. També penso que el trencament no vindrà només de depositar una papereta en una urna. Penso que els haurem d'arrencar amb les nostres pròpies mans, que ens haurem de mullar per anar més enllà. Que la lluita... Us volem a casa! I fora la llei! Antiterrorista! Fora la llei! Antiterrorista! Fora la llei! per aconseguir la independència dels països catalans i el canvi social. Però ara encara tinc gravades al cap les increïbles imatges de les mobilitzacions dels darrers anys. I és que aquesta força popular, la que m'omple de confiança, l'únic que ens queda és trencar les cadenes i agafar força popular, la que m'omple de confiança. L'únic que ens queda és trencar les cadenes i agafar amb urgència el control de les nostres vides, com a persones i com a poble. Gràcies a tothom, molta força i endavant en la lluita. Visca la terra!